bé, és una gran alegria perquè bé, és un reconeixement a una particularitat, a una manera de fer, a una manera de ser. Pot ser útil pel castell? Quina conseqüència pot tenir? Sí, pel ressò a fora de Catalunya, aquí on encara no es coneixen els castells. També pot ser interessant justament per mantenir aquesta tradició tal com és i també ha estat molta alegria pels castellers. A Valls tothom s'ha reunit en una plaça per seguir això per televisió, o sigui que ha estat útil. I no ho sé, c'est parce que em penses Hervé, però potser si havia passat el mateix amb el correfoc potser hauríem pas tingut tants problemes. És a dir que els correfocs d'una certa manera també són reconeguts a l'UNESCO a través de la Patum, però sé que s'ha fet també una feina per fer entrar els correfocs i els Valls de Diables a l'UNESCO. Però és molt interessant aquest reconeixement perquè, bé, per nosaltres nord-catalans, que tenim bé un autoodi natural que ens ha estat una mica imposada per la imposició d'una cultura una llengua que no són nostres i que se creuen superiors, ser reconegut internacionalment és molt important. Me recordava quan he sentit això una cosa a l'inici dels castells, on van néixer els castells del Riberal el 97. I el 98 el president Chirac va venir a Perpinyà i aquí li vam ensenyar un vídeo de 5 minuts de mostra del país. I aquest vídeo se va acabar amb dues imatges, la USAP i els castells. És a dir, que feia només un any que feien castells, havíem fet ja moltes actuacions, perquè el primer any ja vam actuar a 40 o 50 llocs, i ja la gent d'aquí de Catalunya Nord s'havien fet els castells com els seus i també els responsables de comunicació del Consell General o de l'Ajuntament de Perpinyà, me'n recordo pas qui és que havia organitzat la cosa, però és molt interessant de veure com, i ens havien demanat, me sembla, actuar que vam pas poder, perquè com no hi pas, però és interessant de veure com una tradició que no és realment nord-catalana ha estat acceptada molt ràpidament pels nord-catalans i com la gent s'ha fet això seu també aquí. Ens ha anat força bé. Estem molt satisfets perquè aquest any hem recuperat Castells de Set, que era un objectiu que realment motivava tota la colla, fa unes temporades que hi treballem. Amb quin castell? El 4 de 7 concretament, l'hem descarregat per la nostra diada aquí a Bou i també l'hem repetit en l'última grossa actuació de la temporada a Manresa. I no només és una satisfacció per aquest castell, sinó que també aquesta temporada hem arribat a fer moltes més estructures, hem descarregat el 3 de 6 per sota, que també feia uns anys que no fèiem, el pilar de 5 per sota. Hem arribat a tenir molta gent que ha treballat regularment per aquest objectiu i això fa que l'ambient a la colla és molt bo i el nivell també ho és. Seria error de no recordar com se diu l'associació i què fa d'altre. Aeronau de Bou és una entitat multicultural, cultural, que promou moltes activitats. Els castells són el pal de paller de l'entitat, però al costat d'això tenim un grup de percussions, de grallers, evidentment, de diables, una bèstia, trabucaires, un ball de serrallonga, cant polifònic i jugaires de truc i no sé què més. Passa una setmana sense fer res? Quasi segur que deu ser rar. És a dir, que fem vacances en general de Nadal a Sant Esteve. Sí. Vols dir que... I encara, com que Sant Esteve és dia de festa, enguany fem una rifla. I és el dia que no fèiem per ell. Enxanet amunt. Això és fer trampes. Vinga, molt bé. Arriba la conxador. Silenci. Entra la sala. Sala col·locada, vinga, 3 passets per la Lisa. Carregat, perfecte. Vinga, Lisa, avall. Sí,
Sí, fem la colla dels universitaris que es diu Els Mangoners i doncs l'hem tornat a agafar aquest any. D'on ve l'expressió els mangoners? Em sembla que vol dir rabiós. Va començar fa 2 anys, però l'any passat no hi havia prou gent i doncs aquest any l'hem tornat a engegar i sembla que la gent comenci a venir i a s'interessar. La cosa comença a quallar. Sí. Cal dir que cada any hi ha una exhibició castellera a la universitat. Sí, són els arreplegats, els de Barcelona, de la colla universitària que venen i doncs ells ja fan castell de 8 i són molts, que nosaltres encara som poquets, però ens fan treballar, ens fan beure també i així la gent també s'interessa més. Cal dir que fer una colla castellera és bastant difícil, o una colla universitària deu ser encara més, perquè la gent canvia quasi automàticament. Sí, però és més difícil a treballar perquè la mainada són universitaris, però si no és més difícil de fer venir la gent, sobretot aquí a Perpinyà, perquè la consciència castellera no hi és. Però la gent sí que comença a interessar-se als castells i a veure una mica el que és, i a més avui ha estat patrimoni a l'UNESCO. Moltes gràcies per suposat, per si algú vol contactar amb vosaltres. Doncs al Facebook tenim una pàgina i si no, doncs el meu contacte apareix allà a la pàgina del Facebook i si no, si coneix algun, no ho donaré aquí obert. O un dels castellers del Riberal em trobarà i... Per suposat, tampoc feu assajos molt regularment? Doncs hem començat dimecres passats, doncs és molt recent, però intentarem fer cada dimecres a les 12 a la universitat, ben segur, a la gespa que hi ha al costat de la cafeteria, de fet. Doncs és allà al costat, se'n diu la Croix, em penso, el que hi ha al costat. Moltes gràcies. Moltes gràcies.